Soc l'Ignasi Nissa, de la Biblioteca Poble Sec, i avui us vull parlar d'aquest llibre, que és el 1322, una mirada fotogràfica als refugis antiaeris a Barcelona, escrit per Anna Sánchez i el Xavier Domènech. Estem davant d'un llibre eminentment fotogràfic, on explica tots els refugis que es van construir a Barcelona durant els bombardejos de la Guerra Civil. Per nosaltres és un llibre bastant important perquè és un llibre que parla sobre el nostre fons espacial, de la Guerra Civil i el nostre fons Francesc Boix. I us el volia recomanar, entre altres coses, perquè llegint aquest llibre m'he adonat que el 85% pràcticament dels refugis que es van construir a la ciutat es van fer per la població civil. Recordem que els joves estaven al front i que van ser les dones, els ancians i els nens els que van posar la seva força per la construcció d'aquests refugis. Jo crec que com a patrimoni de la ciutat aquest llibre pot interessar a qualsevol, perquè de fet crec que si conservem el patrimoni històric i el patrimoni de guerra podem fer que la nostra ciutat, que Barcelona, es presenti al món com un destí cultural i històric de primer ordre.